què no et veig? Per què no et puc gravar? Joder, per què no et puc gravar, joder? Pots callar? Tu sempre ho saps tot, tu sempre vas primer, però no tens ni puta idea de la vida real. Només vull gravar-te un segon, un puto segon per recordar-me en tota la vida de tu.